Aquest cap de setmana la fase d'alerta pel risc d'incendis és de nivell 2. En aquest nivell, els parcs naturals de Catalunya no tanquen els accessos de visitants, però Sant Miquel del Fai és una excepció. El motiu és les característiques del parc que propicien una ràpida expansió del foc en cas d'incendi i una complicada evacuació dels visitants. És per això que els municipis on s'ubica Sant Miquel del Fai demanen que s'impulsin les mesures necessàries per canviar aquesta situació. Nosaltres el que demanem des dels ajuntaments, a part de donar-li recolzament en aquesta decisió, però que sí que els demanem és que prenguin les mesures necessàries perquè estigui tota la instal·lació antiincendis preparada el més aviat possible. Que això és el que ens van recomanar en el seu moment bombers i el que recomanem des dels ajuntaments, que hi hagi les mesures antiincendi adequades perquè no hagi de ser en fase 2 quan hagis de tancar. I és que es preveu que la situació d'alerta en fase 2 es pugui allargar tot l'estiu, impedint l'obertura de Sant Miquel. I això desagrada el territori, que després d'estar 6 anys amb el parc tancat, espera amb impaciència la seva obertura. Perquè, entre altres coses, hi tenim pensades moltes activitats i ha de ser un motor dels tres municipis a l'hora d'atreure tot aquest veïnat que ens vindrà a visitar. A partir d'aquí, el que necessitem és que estigui obert i estigui en funcionament. Sabem que les accions que s'han fet a dintre són les correctes. Sabem que la direcció de l'espai està en bones mans, però el que sí que és veritat és que hem d'acabar de lligar aquests petits serrells, que són els de les mesures de seguretat, perquè quan sigui obert estiguin totes les garanties. En aquest sentit, hi ha una clara crítica a la Diputació de Barcelona per plantejar-se l'obertura del parc sense que les condicions de seguretat òptimes estiguin operatives. Vale, per parar la...